que te dona clama i encaixa suau com els estels en la nit. Hem vingut a presentar el que va ser la nova eina municipalista de l'esquerra independentista i dels moviments socials a la ciutat de València. L'Alternativa per València CUP és tot allò que ve de lluites passades i d'anys passats i que continuem fent i el dia a dia, i és tot un model social, econòmic, personal, col·lectiu que s'ha de canviar, que s'ha de transformar des de la base. Nosaltres creiem en un altre model organitzatiu, en un model participatiu, en un model horitzontal i en el que puguem demostrar també en el dia a dia i en el nostre treball comú tot allò per lo que lluitem i el que reclamem. I és per això que des d'un principi vam decidir començar a organitzar-nos amb assemblees obertes. I és per això també que una de les nostres decisions organitzatives, en el debat organitzatiu que hem tingut els darrers mesos, hem decidit que les decisions, també ixes, també la decisió de presentar-se a eleccions, les decisions polítiques més importants del nostre col·lectiu, les prendrem no sols nosaltres, no sols les militants i membres de la CUP, sinó també amb assemblees obertes amb representants dels moviments socials i de l'esquerra independentista d'aquesta ciutat. Quan nosaltres vam començar les candidatures d'Unitat Popular als nostres pobles no eren factibles enlloc i tothom ens recomanava no presentar-nos i tothom ens recomanava no passar d'organitzar-nos com a col·lectius culturals, no atrevir-nos a disputar el poder polític a la resta de partits. I ens ha costat molts anys arribar a tenir 104 regidors, 3 diputats i en alguns municipis importants ser una força referencial pels moviments socials, per l'esquerra transformadora. I jo crec que el punt de partida en tots els municipis dels països catalans, del conjunt del país, és un punt de partida molt complicat, amb unes institucions molt buidades de significació política i amb una societat massa acostumada a delegar-ho tot. La feina institucional que desenvolupem les candidatures d'Unitat Popular és, a vegades ho diem, és només un terç la feina dins de la institució. Hi ha un terç de mobilització social, d'activisme al carrer, de col·laboració amb els moviments populars, que són realment aquells que donen garanties que en un futur es puguin canviar les coses, no són els partits, sinó sobretot la gent organitzada al carrer, i un terç construint propostes i alternatives econòmiques que ja s'estan desplegant arreu del territori, cooperatives i projectes autoorganitzats de mitjans de comunicació, etc., que són els que ens donen eines i instruments para lluitar y para poder somiar un futuro mejor. El trabajo social es el fundamental, como hemos dicho. La organización, las personas deben ser el eje de un modelo socioeconómico al que aspiramos en un Estado independiente y de izquierdas, y la política se hace desde la base principalmente. La cuestión es que la política institucional también apoya y puede complementar y debe complementar. Los principios de la CUP coinciden realmente bastante con los que tenemos en Amaiur, por mucho que Amaiur esté constituido por 4 formaciones, ideologías quizá un poco diferentes, pero que en el fondo somos independentistas y de izquierdas, y además defendemos el nuevo Estado propio de Euskal Herria, y además con unos principios de trabajo de base, no solamente institucional o político de institución, sino que además de trabajo con el movimiento social. CUP és transformació, és somni però també és realitat, és canvi, és ambició i evidentment és transformació social, independència total i països catalans.